El sènior femení del Club Bàsquet Olot va tancar dissabte la primera volta de la competició al grup 2 de Primera Catalana Femenina. Les jugadores dirigides per Mari Comino rebien a casa l'antepenúltim classificat, el Boet Mataró, i van demostrar que aquest any no patiran per la permanència si les olotines estan al seu nivell. Amb dos primers quarts esplèndids en anotació i davant d'un rival erràtic i molt poc endollat, el Club Bàsquet Olot va aconseguir encarrilar de seguida l'enfrontament. En la segona meitat, el Mataró va estar més intens i actiu, però ja era tard per reaccionar davant d'un Olot fort i molt encertat des de sota de la cistella. El quart període va ser de regal pel públic, amb possessions llargues i bons punts per part de les garrotxines. Les de Mari Comino gairebé van doblar el seu rival en anotació i van tenir, per fi, un partit plàcid. El resultat final és una mica enganyós perquè de poc anàvem tan sobrats a l'últim quart, el que passa que bueno, a l'últim quart potser si ens hi hem posat més o elles potser han baixat una mica els braços i les coses han sortit. Altres coses que no han sortit al segon o al tercer quart doncs, han acabat sortint a l'últim quart. El Mataró va sortir amb el cap baix del pavelló, no només per la derrota, sinó també per la imatge oferta a la pista. No hem estat a l'alçada del partit, hem començat ja molt malament, i amb uns molt mals percentatges de 2 de 3, tirs lliures, ens ha faltat intensitat, activitat, actitud, ens ha faltat de tot. No podem competir a 31 punts. Amb la primera part de la Lliga finalitzada, l'Olot és sisè a la taula, una posició meritoria que fa pensar que la salvació s'aconseguirà sense patir, tot i que els equips que segueixen a les olotines estan tan sols a una victòria i tenen un nivell molt similar. El proper duel serà el dissabte vinent, altre cop a casa, davant d'un rival directe, el Sant Cugat.